presidente y uno de los artífices, también directivo. Tomeu, ¿qué tal? Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Cómo fue, más o menos? ¿Cómo has visto tú la temporada de todos los equipos que lleváis por aquí? Bueno, en general, están bien. Avui acabes per un equip, no me m'ha faltat pues, estar dos o tres puestos més a dalt, tenir opció d'una final, que no era l'objectiu, de totes maneres, al principi d'any fer lligueta, i més o menys m'ha fet falta això, estar les darreres jornades un poc més a prop des de dalt. Hem tingut mala sort en la lesió d'en Dani, i el que m'ha faltat un poquet ha estat a nivell ofensiu un poc més de gol. Després, a nivell defensiu, pues, l'equip ha estat molt bé. I les categories de futbol base, pues, en general, molt bé. A poc a poc van acabant la competició, els cadetes van salvar la categoria, que era l'objectiu, els juniors encara mos queden 4 o 5 partits, també és l'objectiu de salvar la categoria, crec que ho aconseguirem. El júnior B va quedar quart, que està molt bé. I després tenim els infantils, que la darrera jornada se jugaran a Silversa. Tenim els equipos de primera, i això un poble com Campos costa molt, és molt difícil. I després els ninets en general han anat bé, estan a mitjan taula quasi tots. Aconseguir que un equip pre-Benjamí de segon any hagi fet campió, que és molt difícil. I per nosaltres tot un orgull i poques coses més, que en general ha estat un bon any i intentarem pues, l'any que ve millorar tot el que se puga. ¿Se cumplieron entonces los objetivos propuestos más o menos por antes de empezar la liga? Sí, en general sí. Sempre això dels objectius és molt elàstic, perquè igual al principi d'any tens unes idees i després a mitjan temporada això del futbol se dona la volta i has de canviar l'objectiu. Però bueno, en general l'objectiu principal és tenir l'equip de tercera divisió pues, al millor nivell possible per estar luchant amb els millors equips de les Illes Balears. I després a nivell de futbol base també intentar estar primera, perquè crec que és important la formació del nen, i que primera pues, se forma millor, que estan jugant a categories que guanyen massa fàcil. Bueno, pues gracias a los dos, a José y a ti, Tomeu Obrador, y gracias, y venga, que para el año que viene surja como vosotros queráis las cosas. Molt bé, moltes gràcies. Sí, sí, pues ya saldrás en los vídeos de aquí del fútbol. Yeah.
Atento rechace, Piru. ¡Vamos!